seguim amb models en els que creiem que la part d'educació té molt artístic i, per tant, que el component de recerca no és clau. Transmetre, canviar la mentalitat de tots nosaltres és difícil, però és el que hem de tendir. Per tant, jo diria que l'administració ha d'entendre que les decisions que han de prendre no pot ser només el resultat de les experiències, de les pràctiques viscudes per qui sigui, per tota la seva estructura, sinó el resultat d'un treball sistemàtic de validació d'hipòtesis determinades. Jo crec que és imprescindible, atès que dintre el món de l'ensenyament ens deixem portar molt per tendències, modes, el que toca ara, i això no ens ajuda, perquè també és el que promou és la resistència també al canvi, atès que si no m'ofereixes un canvi contrastat, per què l'haig de fer, si només és de moda? Per tant, jo diria que el departament ho ha d'entendre com una via fonamental per canviar la cultura que tenim tots sobre el paper de la recerca en el procés de millora de la pràctica educativa.